era d'un trosset petit. A les nits miraven els cérvols cap al cel. Es posaven de puntetes i estiraven el coll, les cames i els braços, tot intentant agafar. Però tot va ser en va i ni tan sols l'animal més gran la podia tocar. Un bon dia, la petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta per tal de poder arribar a la lluna. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però tot i això, la tortuga no la va poder tocar. Aleshores va cridar l'elefant. Si t'enfiles a la meua esquena, potser l'arribarem a tocar. La lluna es va pensar que es tractava d'un joc i a mesura que l'elefant se li acostava, ella s'allunyava a poc. Com que l'elefant no va poder arribar a tocar la lluna, va cridar la xirafa. Si t'enfiles a la meua esquena, potser l'arribarem a tocar. Però en veure la girafa, la lluna va pujar una mica més amunt. I la girafa no parava d'estirar el coll, però no va servir de res i va cridar-la sempre. t'enfiles a la meua esquena, potser ens hi acostarem més. La lluna li va agafar gust al joc i tornar a pujar una mica més. La zebra es va esforçar molt i molt, però tampoc va poder arribar a tocar la lluna i va cridar el lleó.
Si t'enfiles a la meva esquena, potser hi arribarem. I quan la lluna va veure el lleó, se'n va allunyar una mica més. Tampoc no van aconseguir tocar la lluna aquesta vegada i van cridar a la guineu. Guineu, tu què estàs fent? Vine que ens necessitem, que volem tastar la lluna, però encara no podem, Xuca, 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 xuca. Amb la cebra i la xirafa, la tortuga i l'elefant, el lleó i si tu ens ajudes, tots hi podrem arribar, Xuca, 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 xuca. Enfila't a la meva esquena i segur que ho aconseguim, va dir el lleó. Tot just en veure la guineu, la lluna va pujar una mica més. Li faltava molt poc per arribar-hi, però la lluna seguia més i més. La guineu va quedar al mico. Ara sí que ho aconseguirem. Apa, enfila't a la meva esquena. La lluna, quan va veure el mico, va recular una mica més. El mico ja podia olorar-la, però de tocar-la ni parlar-ne, i va cridar al ratolí. Enfila't a la meva esquena i tocarem la lluna. La lluna va mirar el ratolí i va pensar, segur que un animal tan petitó no podrà agafar mal. La lluna es va quedar on era. Aleshores, el ratolí s'enfilà damunt de la tortuga, de la girafa, de la zebra, de la guineu, del mico i, d'un mos, va arrencar un bociner de lluna. El va assaborir amb plaer i després de donar un trosset al mico, a la guineu, al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant i a la tortuga. I van trobar que la lluna tenia el gust del que més t'agradava a cadascú.
Aquella nit els animals van dormir molt mortos. El peix, que ho havia vist tot, no tenia res, va dir. I ara, tant el cos per arribar a aquella lluna allà al cel, però que no han vist que aquí a l'aigua hi ha una més a prop. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Tant si t'ha agradat com no, ja s'ha acabat la funció.